sembla que ha sigut cap a les 8, nosaltres ens ho hem comunicat per allà a les 9 i poc, hem vingut aquí, hem parlat amb els Mossos d'Esquadra i també amb la Guàrdia Urbana, amb el sergent, i ens ha comunicat això mateix que li dic i estem a l'espera que ens donin la informació que puguin donar-nos en aquest sentit. Nosaltres com a corporació demà hem convocat per aquest fet lamentable una reunió de portaveus a les 10 del matí, a les 12 farem un ple i consensuarem un manifest i a la 1 farem una concentració a la plaça Major de rebuig amb aquesta mort violenta. Sí, manifest i concentració. Thank you.